I el consistori diu que retallarà 9 milions d'euros del pressupost de l'any que ve. Es durà a ple la setmana que ve, però ja avisen. Seran austers. Les inversions en infraestructures minven en més d'un 90%. Es renuncia així a grans projectes. Però no és l'única àrea greument afectada. També cultura i la gestió interna retallen partides. Ara bé, es mantindran les inversions dins acció social. Amb els nous comptes volen reduir el deute municipal en 1.700.000 euros, tenint en compte que ara per ara frega els 12 milions.